Anem a explicar breument com arreglar les mans en un guant de forma senzilla i clara. Així tenim a Elias, que és de l'escola, se fica el guant, i el que li anem a fer és posar-li els didals i després la protecció en el palmell de la mà. Ho tenim més o menys tot preparat, el tesa molt tallat, les tires d'esparadrap, i ara breument anem a fer el següent. En primer lloc, ja anem a arreglar els dits. Aleshores, comencem un a un des d'esta base, ficant-li una tireta de tesa moll que li passe per darrere del dit, que arriba des del palmell a darrere del dit. Esta està un poquet baixa, li fiquem més alta. I me faltarà una, el dit gros el posem, li ficarem menys protecció, me faltarà una tireta de tesa moll, i la tallem, i també li posem aquí. A continuació, fiquem els didals de plàstic que vos hem donat al club. Aleshores, per damunt del tesa moll, li enganxem i en unes tires d'esparadrap que prèviament hem tallat apeguem un mig al didal i mig al guant per damunt del tesamoll per a que el dit se quede la punta mirant cap a dalt. Això ho fem en els 4. Recordeu que els didals només són per als 4 dits, el dit gros no va didal. Molt bé. A continuació anem a arreglar un poquet la palma. A la palma, bueno, li ficarem ja al dit gros. També al dit gros li sobrepassem un poquet la punta per a que se quede ben enganxada. Val. Ara li posem la protecció al palmell de la mà. Hem estirat un poquet d'estos tesamolls, el que fem sobretot és protegir la molleta del dit gros, així, i un poquet més aquí. Este trosset també el tallarem. El tallem en el moment a la mesura que toca. Podem arrodonir un poquet les formes o deixar-les quadradetes, això no importa. En el tesamoll no importa. Però que estiga aproximadament, més o menys, tota la palma protegida. A continuació, li fiquem un poquet d'unes cartetes que li protegiran la palma. Fica la palma més recta, més plana. Jo el que he fet és tallar un poquet les cartes en la forma, arrodonir-les, aleshores protegim per aquí i per aquí, més recta que no se caiguen, així. I en este un trosset només. Ahí doble, i en l'altre recte. Ara que ho tenim així, el que fem és tallar un tros gros d'esparadrap que recobrisca tota la palma. Aleshores ell, ara amb molta precaució, sense manejar-lo. Seguim en la segona part del vídeo per arreglar-se la mà. El que fem ara és reforçar esta part de tesamoll que s'ha quedat a l'aire, la tapem en unes tires d'esparadrap que tenim prèviament tallades, pegant la volta al dit. No apretem molt perquè si no després no es podran treure el guant del dit. El que fem és ajustar que es quede ben apegat, però a l'hora d'apretar simplement pressionem i que l'esparadrap faci la seva faena. I l'últim. Aquí, si queda un poquet solt, com ara això, el que fem és reforçar un poquet en unes tires finetes que passen per darrere de la mà, per este costat, per este també, per este també, i el que fem és reforçar en unes tiretes ja per últim
que vagin d'aquí a darrere. D'aquí a darrere i que peguen per aquí darrere i d'aquí a darrere. Si veiem que aquesta part també ha quedat malament, el que fem és pegar un poquet més d'esparadrap aquí al final. Molt bé. Si veiem que això ha quedat així, doncs agarrem un poquet més d'esparadrap i ho arreglem. Aquí. Vale. I en això doncs estaria ja la mà arreglada. Qualsevol dubte, mos seguim veient en les classes de pilota valenciana. Gràcies.